el govern municipal insisteix en que el seu full de ruta és buscar una sortida pacífica al conflicte de Can Vies després que el ple hagi reprovat la gestió de l'alcalde. PP i PSC s'han aliat per tirar endavant una reprovació cap al primer tinent d'alcalde només busca obtenir rèdit polític. Forn ha afegit que no aporta cap solució per Can Vies. Nosaltres estem fent aquest full de ruta que dèiem disposats a parlar de tot, legalitat i no violència. I nosaltres apostem per aquesta full de ruta i, com deia l'alcalde l'altre dia, el nostre full de ruta és el diàleg i és buscar una sortida pacífica en aquesta situació. La reprovació a la pràctica no té cap conseqüència política, tot i que tant el PP, que ha impulsat la proposició, com el PSC han acusat el govern de tenir un rumb erràtic. Avui aquella Can Vies ha generat un efecte crida de radicals a Barcelona que han vist com la cessió d'un alcalde a la pressió dels violents dona els seus fruits. També he de recordar el full de ruta que ha definit l'alcalde, que és l'agenda dels violents. I per això li reprovem, senyor alcalde. Vostè, senyor alcalde, amb la gestió de Can Vies no ha deixat content a ningú, ni a dreta ni a esquerra. I després d'un mes tornem a la casella de sortida. Avui aquesta reprovació és el reflex d'una mala gestió, però també de la seva solitud. El govern ha obtingut el suport d'Unitat per Barcelona, que considera que les reprovacions no es poden banalitzar, mentre que Iniciativa s'ha abstingut per no aliar-se amb el Partit Popular. El que no podem fer és reprovar-lo en base als arguments que justifiquen la proposta del Partit Popular. No els compartim i no els acceptem. Hi ha motius per reprovar l'alcalde i el seu govern, no només per Can Vies, també per altres qüestions. Entenem doncs, que en aquest cas l'actuació de l'alcalde Trias no pot mereixer una reprovació, perquè doncs, pot ser objecte de crítiques, com he dit abans, però en cap cas ha adulterat ni corromput el sentit del seu càrrec. El que sí ha tirat endavant el govern amb el consens veïnal i després d'anys de negociacions és el nou equipament del Canòdrom de Sant Andreu. El ple ha aprovat el Pla Especial Urbanístic que permetrà ubicar-hi el centre de talent creatiu de les indústries culturals de la ciutat. I també de l'àmbit cultural, l'Ajuntament atorgarà la medalla d'or al mèrit cívic a Nelson Mandela, a l'economista Francesc Santacana i a Neus Català per la seva defensa dels drets de les dones.